Bravo, Oriol Jara. Vale. Sisplau. Vale, va. No facis publicitat al teu Twitter. No m'aplaudiu tant, va, pareu, va. No estem aplaudint. No estem aplaudint, t'estem renyant. Estàs molt guapa, avui. Oriol, no et servirà amb mi la tàctica. No, perdona, me lo estaba diciendo. Gràcies, Aureolo. L'altre dia no et vaig veure per aquí. Escolta'm, Oriol, Digue'm. que sigui l'última vegada que veig un tuit teu fent publicitat de la teva secció al matí a Catalunya Ràdio. Em va... Això està bé, que faci publicitat de la secció. Com la feia, no? I ell ja sap per què li dic. Un hacker va entrar... Hacker? I després em va fotre una bufetada. No, és broma. Bé, és que l'ambient està molt crispat. On has estat? Mira, si està crispat... L'ambient està molt crispat. Mira que espits. Mira si està crispat l'ambient, que quasi m'atropella un cotxe aquí a la porta. Ah, sí? No em diguis. Algun independentista, seguro. El tema de la independència, això també... No vull entrar en Qué valoració. lástima. Saps què ha passat? El casi. Saps què ha passat? Que era un... No vull entrar en valoració. Saps què ha passat? Que era... Però tu no dedueixes, tens la teva intuïció. Era un mini. I clar, jo no soc molt alt, però hagués sigut molt patètic. Morir aixafat per un mini. Tu no ets molt alt. No, per això. Si mors atrapat per un mini, Déu no ho vulgui, la teva No mare, crec que ens estic passi. sentint. No passa res si és un mini. Veus com està? No hi hauria Veus com molta està? proporció. Veus com està crispat? Teniu un plàtan aquí, ho sabeu? Sí? Bé. I que faràs una foto amb un Ja me l'he plàtan? fet, ja me l'he fet. Val. Preciós he quedat, eh? Tothom que Com la un pengi àngel. al Facebook, Bé, que estem fent una campanya. Aquesta secció... Ah, perdó. No, dic... Aquesta secció va de que cada 2 setmanes ofereixo la possibilitat a una botiga petita de tenir una falqueta concreta, només d'un dia, a aquest espai. No un anunci a Catalunya Ràdio. No, hacker. No. Bé, aquesta setmana he portat una botiga d'Esparreguera. Perdona, estem veient un intestino a TV3 ara mateix. Sí, perdón, es el bazo. Es el bazo de Santa Teresa. Una cosa, lo de la belleza está en el interior, no. No, en aquest cas no, eh? Bé, el tema és... Estem, això sí, progressant. Si no, Perdona, què està passant? Escolta, és un voleu doctor. fer el favor? Aquí arriba l'Oriol. Oriol Jara, has anat... No, I mirem la Oriol, tele. Oriol, has anat amb una botiga de portes? No ploris, Oriol. No ho veu la gent, estava plorant. Els efectes els tira molt millor el Pep Ja, que tu. fa tot molt millor el Pep que jo. De moment, Veus? sí. Crispació. Bé, he anat a una botiga de portes d'Esparreguera. Vosaltres sabíeu que existien les botigues de portes? Sí, Jo no. i de cadires, de portes, de sí. La porteria. Només Tu no de has porta. anat mai a una Pensava que era un botiga de fuster. portes? Jo em pensava que era un fuster que et feia a la porta. No Ves sabia que que les hi havia fan, però te n'ensenyen algunes per poder res Però fer. hi ha una botiga específicament de portes. Pues sí. A Esparreguera. Ah, val, que jo Bé, queda supera. I era un tema... Ah, sí? Era un tema que a mi vaig intentar fer l'esforç, però em va semblar molt poc interessant. Llavors, el senyor propietari, Joan Rius, em va explicar tota la varietat de portes que tenien, però us asseguro que no és molt apassionant. Llavors, fent servir una tècnica radiofònica, he deixat que ell s'expliqui, però ho he fet una mica més amè per l'audiència. Vols dir que són com els esquimals que distingeixen entre molts blancs? Ells distingeixen entre molts tipus de portes que tu no distingeixes? Inicials, RF, Ketahan, molt peig. Jo crec que és important que ens diguis quin tipus de portes instal·les o fas o vens, no? Ja que estem aquí en el teu negoci. Tenim des de tota la gamma de portes antiincendi, que són les que tu deies RF, vale? Que tenim portes peatonals, portes enrotllables, portes batents, és a dir... I va tot el corolari de portes que tenen a disposició. Sí. Perfecte, un home implicat en el seu negoci. Tota aquesta estona, Això és real? Sí, l'he passat ràpid. Pobre home, i Amb la qual cosa, gràcies a això, tenim feina. Ja està. Lo vaig deixar al final. Yo creo que las puertas están sobrevaloradas. Es mucho mejor las cosas cerradas. Bé, ara no ¿Para qué abrir? Ara no patiu, perquè ara heu vist això i heu pensat, ostres, pobre Joan Rius, que ha explicat moltes coses i aquí l'hem com mig humiliat. No, l'enlaç. No, ell no estava molt implicat, Com que no? ni estava molt motivat. Aquesta és la seva resposta a la meva primera pregunta. Què és porta peatonal? Joder. A veure, Oriol. Li ha fet mandra. Li feia mandra a mort. O sigui, no volia allò. Oriol, és que no hi ha entrevistats que no donen de si. Hi ha gent que no fa. Inútil. Que va les preguntes... Què és una porta peatonal? Sí, clar, jo no ho he sentit mai, però ell estava molt cansat. Era com, veia aquest noi
no sé què faig aquí, per què està passant això. Va ser com un crescendo d'estupor per la seva banda. Ell no li interessava que parléssim de la seva botiga? No acabava de veure què estava passant allà. Bé, el cas és que era un home enorme, però de proporcions mastodòntiques. Però, home, per favor... Què? Sí? Era Com gegant. dalt? Com Era, dalt? Mònica, era un gegant. Com dalt? Per això No sé, fabrica clar. les portes de mida. Clar, un gegant. Era un gegant i, a més, Pau molt Gasol. ample. Molt ample. Marc Gasol. Era gegant. No. Gasol i Pau i Marc són alts. Ell era enorme. Què dius? Era com la massa. Llavors... Mira, tens la gran sort que a la ràdio... Suposo que has portat fotografies que penjarem al Facebook. No, he fet una cosa millor. No. Sí, home, creu-me. Has gravat un vídeo. Has hecho una vista aérea. No, home, és un... Ara explica que ell va instal·lar una porta a un fotògraf eròtic. És igual, és el de menys. El cas... I que ell és fotògraf eròtic, també, però és igual. El tema és que he fet... Tota la gent que coneix l'Oriol Jara és d'aquest perfil. Mitjançant la tècnica radiofònica he creat un efecte perquè entengueu tots que era molt gegant. A veure. Hi ha un senyor que es dedica a fer fotos a noies lloreres de roba, que es diu Peter Hegre, que té una pàgina web que és hegre-art.com. Tinc un amic que jo no ho he vist. Una mica m'ho he explicat, no? Vale. I he fet un curset de fotografia. Tinc un títol de fotògraf eròtic. Que fort. Doncs pues mira, jo si vols un dia... Sí. No, molt bé. Hòstia, ara semblava més gran, Ah, clar, així sembla... Oh, enorme, no? O què? Però no era la seva veu, home. Perdona, Cosa este meva. senyor... Com diria el Rapilient, li has modificat la veu molt. Clar, li he modificat la veu. Estava- Ho heu notat? Este señor estaba en las minas de Moria. És aquest tema. Ah, Per aquí ja va sé el quin tema, El tema és que un cop fet això vaig començar a fer la investigació en profunditat sobre el negoci i vaig dir, bueno, proposa portes inventades per tu, a veure si alguna s'ha inventat, a veure si li dones una idea perquè aquest senyor ampliï el seu negoci, perquè, clar, vull ajudar, no només fer una falca. No, si ets un home col·laborador. I vaig proposar una porta que jo em pensava que no existia, però la seva resposta em va deixar molt sorprès. Pensant pel report aquest, vaig tenir una idea de porta. Està inspirada en una cosa que fan a TV3, un documental que es diu Doraemon. Tu arribes a un lloc, obres la porta i després, quan creues, ja no estàs a l'altra habitació. Estàs a, per exemple, un desert. Ja està inventat. La pega d'aquest món és que la majoria de coses estan Ja inventades. està inventat, això? Sí. La majoria de coses estan inventades. Ara sí que m'has deixat parat. T'has anat guanyant la vida fent de reporter. No t'ho estàs inventant, això, que està inventat ja. No. Amb les portes peatonals ja n'animem a tan grosses com portar un lector d'empremta dactilar incorporat amb el qual passes el ditet i a sobre la porta sola, però no fa un clec de tipus de porta. Però el que jo estic dient és molt més que això. És una bogeria. No, home, no, tio, que és el més fàcil, cony. Ell diu que és M'agrada fàcil. molt en Joan Rius, La Diu que és porta de fàcil. Doraemon. Trobo que has trobat Diu algú que la a porta- la teva mesura, Sí, bueno, però un gran... O sigui, aquest Una senyor... mesura enorme, mastodòntica, t'ha quedat... Abans ho he dit. Aquest sí que sí... T'atropella un mini, sí. no hagués passat. El mini hagués sigut sinistro total. Però escolta'm, hem d'anar tots a aquella botiga, o sigui, té una Sí, porta... de Doraemon. Que tu l'agafes i creues i vas al lloc Però has d'on vist vulguis del món. Quina fredor, eh? Ho ha dit perfecte. Sí, que sí. Sí, Com sí, sí. intentant avergonyir-me. I això per què no ha sortit a les notícies? No ho entenem. No, perquè ho té Joan Rius. No vol em crida a mi per fer publicitat. Ara arribem al punt culminant de l'entrevista, que és que va aparèixer el seu pare, el Joan Rius sènior. Joan Rius sènior és famós al poble d'Esparreguera, a la ciutat d'Esparreguera per dues qüestions. Perquè va fundar Portes Joan Rius i perquè va ser molt de temps el dimoni de la passió. Home. Esparreguera. Hi havia dos temes molt importants, jo volia prestar atenció als dos, perquè clar, el tema Portes és el tema que estem fent. I vaig preguntar primer pel tema de la fundació de l'empresa i després pel tema que a mi em feia més gràcia, que era el de fer de dimoni. Anem primer amb el tema important. Quan va fundar i per què una empresa de portes? Home, fundar perquè veiem veure que feia falta, Però a veure... Ja està, tema Portes ja està vist. Home, clar, mica. Ara. I el tema passió, què tal? Com és fer de dimoni? Tema Què ha de fer? passió, Què li què feia? tal? Li venia preferents a Jesús? Sebastià, No, perquè a mi Sebastià, sí. A mi sempre m'ha agradat molt és ballar. Això era la polca. Si se'n recorda. Tirar, i tant que me'n recordo. És que ara no ho fan. Oh! Com és això? Això no ho fan perquè deia que era folclòric. I llavors es van treure del Ball de Dimonis. Es van donar a l'atur. L'Aturt. Bé, doncs ara no fan el ball de dimonis, però... Saps qui és d'Esparreguera? El Pep, el nostre tècnic. No! No, Ostres, no, que és dolenta! Ostres,
molt raro el I Pep, t'està ara. posant efectes de tensió. M'està mirant molt raro, perdona, Pep. O sigui, me'n vaig pitant. La Mònica s'ha donat compte d'un detall que potser a la gent li ha passat desapercebut, que és que he fet una pregunta patètica. No? Tu has vist perquè ets bona periodista. No, De seguida ha saltat com... Uah! Ho ha fet malament. No, he dit, Sebastià, no escoltis. Bé, El nostre ara veureu que sí que sóc un gran periodista. A veure. Abans d'acabar, abans de posar la falca, perquè jo veia que el tema portes no era molt interessant, però de cop i volta vaig detectar un conflicte familiar en aquella família. Vaig ensumar... Que hi havia marro. Que hi havia marro, i mireu com vaig aprofundir per saber què passava. Un nebot. Vale, mira, con tota la família. Sí, a vegades ens ajuda. A vegades. El nebot. Bueno, nosaltres muntem, bàsicament, tenim el mercat... El nebot no treballa molt, o què? Molt bé, ara. El nebot té 20 anys. I sembla, Déu ens ajudi, que està encarant la seva formació. Ara ha agafat una cosa que, com a mínim, no ha deixat aquestes alçades d'any. Els amics, perquè això a vegades influeix, eh? No, perquè justament es relaciona amb gent que està... Un parell dels seus amics estan fotent carrera, tio, estan estudiant. I en canvi ell, als 14 anys, va dir que en tenia... I va començar a repetir. Mira, jo he fet carrera i estic aquí, eh? Fent el tonto. Bé, ara sí, anem a la falca. Escolta, què vols dir fent el tonto? Treballant per Catalunya Ràdio i dius, estic fent el tonto. Això és un honor absolut. I fins i tot he estat a punt de ser atropellat per venir aquí. Per la crispació que es viu aquests dies. Amb el teu compromís. Amb el país. Amb el país o en el país? No, amb el país, no? Bé, ara sí que anem a la falca. Us he dit que era esparreguera. I clar, ells tenen tradició de teatre amateur. I també... Pensa que qualsevol cosa que diguis a partir d'ara serà utilitzat en contra teva, perquè al darrere del vidre, en Pep Casanovas, no només és d'Olesa, i ho deixo aquí. ¿Qué quieres decir? ¿Que es de Olesa y de Cervera? No. És Vull dir nacionalista. que jo no faria valoracions sobre teatres i sobre la passió. No, anava a dir jo pensava obrir ara que obríssim telèfon. Sí, no t'agrada més comparem. la Esparreguera o la d'Olesa? O la d'Olesa. Qui la té més llarga, la passió, Pep? Bé, el tema... Dura més l'Esparreguera. Dura més l'Esparreguera. Bé, el tema és que vaig aprofitar la passió d'Esparreguera, o d'Olesa, és igual, per fer una falca de tema bíblic, amb portes. Tira-la. Què hauria passat a la passió si hi hagués hagut portes de Joan Rius? Germans, preneu aquesta copa i beveu, perquè aquesta és la meva sang. Ei, on s'ha ficat el Judas? Ha dit que anava a buscar noies. Quiet, Jesús! Estàs detingut. Judas m'ha traït. No tinc escapatòria. Em crucificaran pel bé de la humanitat. Mestre, allà hi ha una porta de Joan Rius. Vine, Jesús! Acompleix el teu destí. Jesús? Hola? Ha escapat! Visca les portes Joan Rius. I en veritat us dic, ben haurada les portes Joan Rius, perquè seva és la sortida d'emergència del Senyor. Les portes Joan Rius, les portes que van salvar el Salvador. Deixeu-me aplaudir amb el micro tancat. Però d'entusiasme. Visca la passió! Molt bé, molt bé. Què dius, perdona? Que l'última línia era molt bona. M'entusiasma el tema bíblic. Yo creo que es pecado este anuncio. No, és pecado tenerme aquí. De moment li diem, avui l'aprovem. Gràcies a tots. Què et sembla, Sebastià? Sí, a més, m'agrada molt el tema bíblic perquè quan es tanca una porta, Déu obre la finestra. És la cita. Eren portes, bueno, parlàvem de porta. Bueno, pots fer corrent d'aire també. Val, d'acord. Gràcies a tots, us estimo. Gràcies. Adéu, Oriol!